I comencem amb aquest dia força plujós. Anem a veure, comencem el programa parlant de teatre compromès, de teatre de denúncia, provocador, però també còmic, satíric. Si no ens paguen, no paguem. És una nova versió de l'obra A qui no paga ni deu, del Premi Nobel de Literatura d'Ariel Fo, actualitzada i revisada per ell mateix i per Frank Carrame. Des de la setmana passada es representa al Teatre Tantarantana de Barcelona, traduïda i dirigida per Carles Fernández Guiua. És una peça molt lligada a l'actualitat, amb una forta crítica al mercantilisme imperant i als abusos dels poderosos, que comença quan, en alguns supermercats, els clients es rebel·len i s'emporten el menjar sense pagar. Per cert, que les entrades de Si no ens paguen, no paguem no tenen preu tancat, sinó que funciona a través del sistema de taquilla inversa, és a dir, que l'espectador paga a la sortida i paga el que li sembla just. Ens acompanyen el director Carles Fernández Guiua i un dels actors de la companyia Teatre de l'Anjòlit, l'Arnau Marín. Bon dia a tots dos. Bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per venir i per acompanyar-nos aquesta estoneta, haver vingut ben mulladets o no, o ben aixoplugats estàveu? Mig i mig. Mig? Sí. Una mica mullat, una mica aixoplugat. És que el paraigua amb aquest vent i pluja et ve de costat i et mulla igual, eh? Sí. Anem a veure. Va, per anar-nos situant. Escoltem això. Vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, neanche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che ti sono piaciuti. It's wonderful, it's wonderful. Bé, aquesta cançó l'hem triat més que res per en Carles, perquè sé que tu també em sembla que ets de mare italiana. Sí. Has traduït l'obra. Sí. I per tant un petit homenatge a la feina que t'haurà portat traduir-ho amb el Paolo Conte. No sé si és dels teus, si a tu t'agrada o no t'agrada. M'encanta el Paolo Conte, Sí? I aquesta cançó m'encanta. Ui, que també. bé, Sí. doncs mira. Sí. Home, Paolo Conte és un dels grans, i a més les lletres són maquíssimes. Sí. No només la música que fa, sinó les lletres són xulíssimes. Sí, senyor. Doncs mira, ens agrada haver-la encertat. Doncs això, anem a situar-nos en l'escenari en què la situació de dificultats i fins i tot de penúries a què arrossega la crisi desemboca en una autèntica revolta social. Te decía que ustedes son gosus, perros guardianes, esbirros del sistema. Está detenido. ¿Ah? ¿Pero por qué? Por ofensas e insultos a la fuerza pública. El patró ens ha de pagar el bitllet de tren perquè viatgem per ell. Segons això, també ens hauria de pagar quan ens tirem la nostra lana, perquè ens carreguem d'energia i després rendim més. Tu ho has dit? Executi, però que quedi clar que això és una provocació, que no hi ha dret. Morir de gana i a sobre. Realment una revolta social. Sí, a veure, l'obra planteja com aquest escenari condensat d'aldarulls, d'una situació que comença a precipitar-se, que és una mica la situació que no ens agradaria a ningú que s'acabés produint, tot i que hi ha hagut moments, hi ha hagut molta, diguéssim que hi ha hagut bastanta conflictivitat i que cada cop n'hi ha més, però l'obra planteja aquesta mena de concentració en el temps d'una situació que es precipita i de personatges que es veuen arrossegats per aquesta situació. De fet, el detonant de la situació i el fil argumental de l'obra és la revolta dels clients en un supermercat. Una de les protagonistes s'emporta bosses de menjar sense pagar i a partir d'aquí la història es va embolicant, no? Clar, perquè aquesta obra que estem fent al Tantarantana és una comèdia trepidant que té com a detonant aquesta situació en un supermercat, una mena de reacció en cadena en la qual la protagonista de l'obra es veu embolicada. No? Es troba en un supermercat en què la gent comença a emportar-se a menjar pagant el preu que decideix en cada moment i en alguns moments fins i tot marxant sense pagar. I ella es troba en aquesta situació. Després la situació s'embolica molt perquè ella es veu obligada a amagar aquest botí que són gèneres de primera necessitat.
I aleshores es desencadena aquesta trama tan divertida, però el taló de fons és una situació de penúria, és una situació de revolta, és una situació en què la gent ha de prendre partit. I és una situació que, de fet, s'està donant ara mateix en la vida real. Fa poc temps, poques setmanes, doncs vam veure com en un supermercat passava exactament això, o pràcticament això, i és curiós perquè el text original de Darío Fo està actualitzat, però és del 1974, per tant, han passat gairebé 40 anys. Sí, és increïble, si hom llegeix l'original, veure que l'original del 74, ja no l'adaptació del 2008, que clarament el Darío Fo i la Fran Carrame l'han adaptat, li han donat el context actual, que no és més que la gran crisi financera que ha arrossegat a molts països i que ha ensorrat les economies de diferents estats. Però si agafes el text original del 1974 penses, és que és més vigent avui que aleshores. I això a mi em va deixar ja al·lucinat la primera vegada que el vaig llegir. I nosaltres el que hem fet a partir de la versió actualitzada del 2008 doncs és donar-li un context a la nostra situació actual aquí, al nostre entorn immediat, amb el context del 2012-2013. Home, Darío Fo, no sé si era visionari, però l'home té una vista i un ull per dir les coses i per... Sí, el Darío Fo treballa arreladíssim a la realitat. De fet, això ho podrà comentar l'Arnau també, totes les situacions que l'escriptura del Darío Fo ve d'improvisacions. I nosaltres en el treball que hem fet també hem hagut d'improvisar al voltant d'algunes situacions. Sí, de fet hem hagut d'afegir diverses coses encara més actualitzades, no? L'obra original, els 4 protagonistes treballaven, aquí hem deixat algú a l'atur perquè estiguem una mica més, no? Diguem, situats a la nostra realitat, no? I a part improvisar i afegir coses. Parlem del papa i clar, ara que parlem del papa, pum, ens el canvien, no? Vull dir que hem d'anar... al dia. Perquè estan passant tantes coses. Però bé, és el secret del teatre, i el teatre ha de ser viu, no? I no d'estar mort, i això ens permet l'oportunitat d'apropar-nos a la realitat de la gent i que la gent estigui en aquell moment vivint allò, però dintre i fora del teatre, no? No, realment, cada dia es podria fer un guió per una obra de teatre, perquè passen tantes coses cada dia. Home, també, amb aquesta obra que estem fent, tenim la sensació, i això també ho comenten els actors, que estem fent alguna cosa que es pot anar modificant a mesura que els esdeveniments es succeeixen, perquè l'estructura de l'obra ho permet que tu integris, vagis afegint, vagis integrant la realitat. I això és una cosa que amb el públic té una resposta immediata. Vull dir, el públic de seguida percep que estem parlant que estem discutint, perquè realment a l'obra és una discussió de diferents opinions, posicions, de diferents actituds ètiques. Vull dir que aquesta és un dels continguts potents de l'obra. Doncs el públic té la sensació que s'està discutint del que hi ha al carrer, del que els hi està passant en aquell moment. Sí, és absolutament constant. Només parlar d'un partit polític en concret, la gent el relaciona amb la realitat, amb la més rabiosa actualitat, i clar, esclata o el riure o la pena, depèn de com. O sigui que si hipotèticament demà passat el rei abdiqués, ho podríeu introduir? Cauria segur. Cauria segur. En els dos sentits. Sí. Molt bé. Escolta, l'obra no només l'has dirigida, Carles, sinó que també l'has traduïda, com dèiem abans, a mares italianes, d'aquí per tant el teu gran coneixement de l'idioma, i per això l'excusa de posar en Paolo Conte, però també has traduït moltes altres obres de l'italià. És molt diferent el teatre contemporani que es fa a Itàlia respecte al d'aquí, si ho segueixes més o menys? A veure, jo crec que el teatre contemporani que es fa... Jo crec que a Itàlia hi ha menys apostes formals que aquí, vull dir que hi ha menys intent per innovar que aquí. Jo crec que ara aquí estem en un moment d'una gran efervescència creativa. En canvi, a Itàlia, diguéssim que la franja de treball de les noves companyies és molt més restringida, vull dir que tenen molts menys espais. Aquí, per bé o per mal, tot i la precarietat de la situació, jo crec que s'estan fundant moltes noves companyies i que la dramatúrgia contemporània està en un gran moment, i l'exemple és la gran productivitat de la dramatúrgia catalana en aquests moments. A Itàlia jo crec que el nivell de producció és menor.
I això, que aquí tenim entrebancada, travetes importants com l'IVA, que és més elevat aquí, no? Que a Una Itàlia. salvatjada total. De fet, és més elevat que a qualsevol És més lloc. elevat que a qualsevol lloc, sí. Sí, aquí hi ha molts entrebancs, però tot i així jo crec que està en un moment creatiu molt potent. Suposo que també, clar, les dificultats jo crec que comporten que hi hagi molta gent que té coses a dir. La situació és difícil. El teatre no és més que un reflex del que està passant. Si la gent surt al carrer a protestar, si hi ha 15M, si hi ha diades, la gent vol dir que vol dir alguna cosa, i el teatre no ha d'excloure's d'això, no? I és el que intentem nosaltres també, no? Escolta'm, Arnau Marín és l'únic actor que es desdobla en diferents personatges, no? Sí. Dos dels quals són policies que busquen els lladres dels supermercats. Sí, exacte. El primer és un paradoxal, un mosso d'esquadra antisistema. Antisistema, sí. És un mosso d'esquadra que té una mica de conflicte intern, no? Entre el que ha de fer i el que creu que és just, no? Llavors aquest conflicte explota enmig de l'obra i, clar, crea un moment de deliri però alhora de gran humanitat, perquè sí, la policia veiem que constantment executen violència, però alhora no podem oblidar que són humans i per tant la dificultat de desnonar o d'interrogar o de fins i tot picar a la gent ha de ser forta, i un dels policies que faig és més així. L'altre, diguem que gaudeix del poder. És el que anava a dir, el segon és un agent de la Policia Nacional Espanyola, i en aquest cas sí que vindria a ser, diguem, el polimalo, el malcarat, l'intransigent. Exacte, sí. Diguem, aquest sí que executa, com diria, és un gos del sistema, o un executor, infal·lible. Infal·lible. Sí. Mare meva, quina explosió musical! Això és la condemna, la damnació de Faust, de Berlioz. I això és una excusa, una altra excusa com era el Paolo Conte, i és una excusa per dir que la posta en escena del 1999 d'aquí doncs va ser, d'aquesta obra de Berlioz, va ser de La Fura dels Baus. I l'excusa és que precisament l'Arnau Marín doncs, vas col·laborar, vas treballar amb La Fura dels Baus. Sí, he treballat un parell de cops. He fet d'actor en un muntatge del 99, que era un Macbeth, on s'explotava el treball multimèdia. Era un treball que es feia des de Girona, des del Salt, a Brussel·les i a Berlín, connectats amb xarxa, i també vaig treballar com a codirector de l'última escena del Perfum, del film del Tom Tykwer. Que xulo. Sí, déu-n'hi-do. Vam dirigir una gran orgia. Sí, no m'estranya. Escolta'm, Arnau, tornant a l'obra, és curiós també el paper del Joan, que interpreta l'Elies Barberà, no? L'Elies Barberà, sí. L'Elies Barberà, un sindicalista moderat, defensor de la llei, que ataca tant el poder com els radicals, però que acaba mirant-se les coses d'una altra manera. Sí. És així, no? Diguem que és la paradoxa de l'home que no es mou, que creu en el sistema, que defensa unes normes, però que no acciona contra situacions d'injustícia, tot i que veu que són injustes, que és una paradoxa malauradament molt extensa en la nostra societat. Passa que l'obra l'empeny, les circumstàncies l'empenyen a prendre partit, que és el que d'alguna manera del que parla l'obra, no? I què passa després? No ho podem saber. Bueno, millor no saber-ho. Veniu perquè us ho prendreu molt bé. Quan entrevistem no ens diuen mai al final, no sé per què serà. En fi, com està funcionant el sistema de taquilla inversa? Creieu que s'hauria d'estendre més funcions? Com ho veieu, això? A veure, de moment està funcionant força bé. Està funcionant força bé. Jo crec que la gent té ganes de sentir-se part activa en el fet teatral, que la gent té ganes de dir, d'acord, m'ho posen fàcil per venir al teatre, per tant, aprofitem aquesta facilitat i ja valoraré jo l'esforç i la feina que s'ha fet al damunt de l'escenari. Jo crec que això, de la taquilla inversa, és un sistema, és una forma de treure gent al teatre. Jo crec que això està funcionant, perquè clar,
no podem quedar-nos amb les sales buides, amb aquestes pujades de preus. Vull dir, no pot ser que el teatre es quedi com un element de luxe, pràcticament, com un objecte de luxe. Aleshores, es tracta de treure gent a les sales i jo crec que de moment està funcionant. A la mitja hora darrere de Pico.cat, de Dos quarts d'una a l'una, fem una mena d'agenda, d'activitats, i cada cop van sortint, poques, la proposta és petita, però cada cop hi ha més obres de teatre, funcions, en què utilitzen aquest sistema. És un sistema, diguem que en moments de crisi i de gran injustícia per l'IVA, no, diguem, però està funcionant, és el que diu el Carles. És important que la gent pugui anar al teatre, vull dir que els hem de facilitar d'alguna manera, i potser és una manera ara, de moment. Diguem que és només circumstancial, però està funcionant. És curiós perquè ens han comentat algunes persones que van al teatre i si queden realment molt satisfets d'aquella obra, paguen més del que costaria l'entrada. O sigui que això també, a veure, pot compensar una miqueta el fet d'algunes persones, no totes, però una persona, si queda molt satisfeta, el seu resultat és... Està passant amb vosaltres, està passant. Sí, clarament. Vosaltres dos, per cert, no és la primera vegada que treballeu junts, també vau dirigir i actuar respectivament a Corruptia, una regió de l'est, no? Sí, va ser el primer projecte en què vam coincidir nosaltres com a companyia de l'Anjòlit, Teatre de l'Anjòlit, i el Carles com a director. I va ser una experiència excel·lent, tant que ens van censurar, tant que ens van prohibir a un teatre de València, i tant que aquí a Barcelona vam fer gairebé 60 funcions, tant al Tantarantana com al Capitol. Va ser una gran experiència que, com deies abans, podríem fer una comèdia constant del que passa. Corruptia parlava del cas Gürtel i la vam estrenar fa 3 anys, ara seria de rabiosa actualitat i em sembla que malauradament d'aquí 10 anys encara ho serà. I a València us van censurar? Sí. No ho entenc. No, oi? En Carles Fernández Guiua, a banda de llicenciat en direcció escènica, és llicenciat també en dret i li falta poc per acabar Història de l'Art. Sí. Carai, has fet mai d'advocat, per cert, o no? No vaig arribar a exercir d'advocat. He treballat en despatxos, he fet pràctiques. Com a advocat no vaig arribar a exercir mai. I història de l'art? Alguna època determinada? A veure, a mi m'agraden moltes èpoques, però, per exemple, l'art de les avantguardes m'interessa especialment. Sí, diguéssim que el període del cubisme és un període que m'interessa especialment. I a banda, sóc un enamorat de l'art del Renaixement. Ah, sí? Sí. Cas un DNI, ens falta un minut per acabar l'entrevista. Ara sí que estaríem... No perdem més temps, però... Ho deixarem per una altra ocasió, si de cas, però sí, sóc un apassionat. I Arnau, hem vist que la teva formació va ser a Londres i que també has treballat molt amb la Fora dels Baus, com hem comentat. I a Londres, que vas vinculat també... Sí, vaig estar estudiant teatre. Bueno, de fet, vaig estudiar a Londres, a París, a Nova York, vull dir, m'he fotut un bon viatge, tu. I que no s'aturi. I que no s'aturi. Doncs, escolteu, ara sí que ja no tenim més temps. Carles Fernández Guiua, director, Arnau Marín, actor de l'obra Si no ens paguen, no paguem, que representa el Teatre Tantarantana de Barcelona fins al 14 d'abril. Sí? Fins al 14 d'abril. Doncs moltes gràcies per estar aquí, per compartir aquests minutets i que continuï amb aquesta línia, no? I tant. Sí, que continuem així de bé, perquè de moment hem anat molt bé. Hem anat molt bé. Que bé, doncs que duri. Gràcies. Gràcies a tu. Merci.